estem logats en el nostre compte de Google Sites i anem a crear un site, un lloc web per fer un quadern virtual. Hauríem d'anar a Sites, jo ja hi soc, jo tinc moltes comptes a Sites, però vosaltres en tindreu menys, tindreu la carpeta d'aprenentatge, potser alguna altra cosa, i si no, fas crear. A la versió clàssica de Sites, naveguem per la galeria per trobar una plantilla. La plantilla concreta és Conaturalista Sins, quadern de camp virtual pel projecte L'Explorador Naturalista. Ho cliquem, és a dir, ho seleccionem. Un cop seleccionat, posem el nom. En el nostre cas, quadern virtual o quadern naturalista, ja sabem que és virtual, i grup, i poseu el vostre grup. Nosaltres serà grup P de profes, però vosaltres podeu serà un grup amb un número. A continuació, fem crear. Mentre es tarda un temps prudencial, s'està creant. D'acord, ja tenim quadern naturalista del grup P. Aquesta plantilla, a la presentació, diu que és la plantilla per dur a terme el projecte L'Observador Naturalista, però que tot això ho podem borrar en aquest espai. El que haurem de posar és presentar el vostre grup, els seus membres i les tasques assumides per cadascun d'ells, així com quines inquietuds o quins interessos tenen envers el tema, quines coses els criden més l'atenció o els agraden d'aquest tema. Edito, per això vosaltres també haureu d'editar, en el meu cas per corregir el fet que assumides s'hauria d'anar amb dues esses. Vosaltres editareu per borrar això i explicar el que acabo d'esmentar. Farem desa i fixeu-vos amb els apartats que tenim. Fauna i rastres. Si anem aquí i fem una publicació nova, completarem aquest apartat. El mateix a fongs i líquens i vegetació. Dins de vegetació tenim diferents apartats, espècies al·lòctones, estrat arbori, estrat arbustiu, estrat herbaci, falgueres i molses i lianes. Però a la part introductòria, vegetació, aquí heu de fer ja un petit text on respongueu la següent pregunta. Aquí diu què hem d'escriure aquí, doncs heu de respondre quines són les característiques generals de la vegetació al territori mediterrani, és a dir, les principals adaptacions al clima mediterrani de les plantes que trobareu en les vostres parcel·les o ecosistemes que estudiarem. És un lloc on ha d'haver-hi un petit resum de les característiques generals, de les formes i de la fisiologia que tenen les plantes del clima mediterrani per sobreviure a les condicions ambientals. Dit això, quan tornem amb el quadern de camp i tinguem informació sobre, per exemple, un arbre, aniríem a l'estrat arbori i un cop hem trobat més informació i l'hem contrastat la que hem deduït al camp amb consultant bibliografia o webs, farem una nova publicació, en la qual aquí és on col·locarem el nom de l'espècie que hem determinat, en aquest cas, d'exemple, poso l'alzina. Heu vist que he posat el nom comú de la planta, que el torno a col·locar aquí, alzina. Aquest és el nom comú, però la planta té un nom científic que haureu de buscar en cada cas i que en aquest cas és Quercus ilex. Els noms científics es subratllen i es posen en cursiva. Quercus ilex és l'alzina. A part de posar el nom comú, que de vegades en trobarem més d'un, i el nom científic,
que l'entén tota la comunitat científica, és igual a on es trobi. A part d'això, buscareu on viu la planta, és a dir, l'hàbitat, d'acord? On viu la planta, que jo ho tinc buscat, que jo ho tinc aquí, on viu aquesta planta i les seves característiques més rellevants. És a dir, en aquest cas, hàbitat, i quan dic les característiques més rellevants, em faig referència, doncs, per exemple, doncs, en el cas de l'alzina, doncs, les característiques de la seva fusta, què és la mel d'alzina, bueno, una sèrie de qüestions que, com que les trobo interessants, i vosaltres heu de trobar quines trobeu interessants, doncs me'n recordaré i seran profitoses perquè les hauré après. Llavors, a part d'això, insertarem una imatge d'una alzina. Aquestes imatges, millor que siguin imatges que heu pres vosaltres. Per tant, anirem en aquest cas a les baixades, que he de tenir en algun lloc una alzina. Se suposa, en aquest cas, no és una fotografia que he fet jo, però en el vostre cas és el que es demana. Una fotografia o un esquema, és a dir, un esbós, un dibuix, també podria utilitzar-se. Per tant, una mica a carregar-se, aquí poso alzina. No sé si és que no s'ha carregat del tot. Ho provarem. Ui, sí que s'ha carregat del tot. És molt gran, per tant, agafaré mida mitjana i em posaré, a més, que centrada. D'acord? I amb això faré desa i ja tindré feta aquesta entrada. Bueno, ara veig que he d'arreglar la tipologia de lletra. Si m'he equivocat, com és el cas, i no he arreglat la tipologia de lletra, torno a clicar a editar. I quan arribo aquí, doncs, en aquest cas, aviam, ja estic fent servir una lletra del tamany 16. Doncs pugem la 16. Potser és massa gran, però és perquè es vegi bé en aquest cas. D'acord? I això ho podríem posar en negreta. L'hàbitat també. I aquí, que són més aviat característiques i utilitats, doncs també negreta i subratllat. Aquí no sé si és subratllat, sí. Va, deso ara sí. Vosaltres ho podeu fer més bé, jo ho he fet aquí pim-pam. I això és el que haureu d'anar fent en cadascuna de les espècies que investigueu. I si ara vaig a la pàgina principal, si entrés a vegetació veuríeu que a les espècies a l'estat arbori ja hi tinc una espècie i si vull posar-hi una altra he de clicar a publicació nova i introduir-hi una altra. Així, en forma de bloc, us aniran quedant les diferents espècies que estudieu. D'acord? Si creieu convenient crear un nou apartat en el vostre quadern naturalista, sempre podeu afegir alguna pàgina. D'acord? I ara la tasca és vostra.